Senyor Vendrell, què va passar fa un any? Què va passar fa un any? Home, però això ho portem tota la setmana parlant-ne, no? Sí, què va passar fa un any? Sí, però cadascú fa una lectura diferent. Fa un any, doncs, en el Parlament de Catalunya es va proclamar la independència. Independència simbòlica. Es va proclamar la independència, que després doncs, les coses van anar com van anar i va tenir el sentit que va tenir, però en qualsevol cas la presidenta del Parlament va proclamar la República Catalana. Les coses van anar com van anar. Com van anar? Bé, jo crec que hem de fer... És a dir, parlar del 27 d'octubre de l'any passat, si no som capaços d'obrir els focus, jo crec que ens porta a pocs llocs, perquè... Home, segurament que no va ser, com diu algú, el dia que més ens vam agradar, no?, els independentistes, però jo crec que si obrim els focus i veiem on érem fa, per exemple, fa 8 anys, que en un procés històric 8 anys és abans d'ahir. Fa 8 anys hi havia 14 diputats independentistes al Parlament de Catalunya i avui n'hi ha 70. Durant aquests darrers anys, el creixement que ha fet l'independentisme ha estat molt potent, ha estat molt potent. Ha estat una consolidació molt important. I a més, per mi el més important no és el creixement, que ho és, sinó és com s'ha crescut. I què vull dir amb això? Vull dir que nosaltres ara som a Sant Joan d'Espí. A 500 metres d'aquí hi ha un barri que es diu Les Planes. En aquest barri, jo soc d'aquest municipi, soc de Sant Joan d'Espí, en aquest barri, durant molts anys, quan hi havia una campanya electoral, els interventors d'Esquerra Republicana, que és un barri amb una aclaparadora majoria de vot unionista, els interventors d'Esquerra érem els Mitjavila, Bracons, Febrers, Vendrell, que pujàvem del centre del poble a fer interventors per veure com anaven les coses. El 21 de setembre de l'any passat, de desembre, en les eleccions al Parlament de Catalunya, jo vaig ser-hi fent d'interventor, però la resta de companys eren persones d'aquell barri castellanoparlants. Això és un salt impressionant, i això és gràcies a l'1 d'octubre, gràcies al que va passar a l'octubre, i a l'octubre van passar les coses que van passar, doncs, perquè va haver-hi, evidentment, imprescindible, un poble que va donar suport, però uns dirigents que van organitzar un referèndum, arriscant-hi la vida, arriscant-hi molt, perquè sabem on són, a l'exili o a la presó, sense delegar, assumint tota la responsabilitat. Ells, els que estan avui a l'exili o a la presó, i tanta gent que ha estat represaliada, i que, gràcies a aquest esforç, vam aconseguir que molta gent que no era independentista veiés amb bons ulls aquest procés, i sobretot que avui tinguem al voltant d'un 80% de la gent d'aquest país que creu que hem de decidir les coses votant. Ara hi anirem, ara entrarem en si és suficient o no aquest percentatge i aquest suport social, però el mandat de l'1 d'octubre, sí, que tant es parla últimament del mandat de l'1 d'octubre, quin és per vostè? Per a l'1 d'octubre jo crec que és un pas. Vostè sap que sóc alpinista i per tant permeti'm que vagi a un símil. El president Mas parlava sempre del mar i jo parlo de la muntanya, cadascú s'ha criat on s'ha criat. Jo crec que vam aconseguir durant aquests darrers anys fer que molta gent arribés al camp base. Molta més de la que els que fa 30, 35, 40 anys que lluitem per la independència haguessin pogut somiar mai. L'1 d'octubre és el camp base. L'1 d'octubre és el camp base. I acumulem molta força. I ens veiem en cor de fer un atac al cim. No oblidem que és un cim que intentem per primera vegada. Gairebé mai un cim s'ha assolit la primera vegada que s'ha intentat. I fem l'intent i pugem molt amunt. Però hi ha un moment en què ens cau una llau al damunt. I els nostres dirigents, especialment, i la nostra ciutadania, queda tocada. Qui provoca aquesta llau? Home, em sembla que és evident. Qui repartia les garrotades l'1 d'octubre i qui després ha posat la gent a la presó, és evident. Els alpinistes que intenten el cim no la provoquen, també? No, jo crec que no, perquè jo crec que hi ha la voluntat... Deixi'm fer un comentari, una cosa que des de l'unionisme reitera moltes i moltes vegades. 6 i 7 de setembre del 2017. Em sembla una vergonya que l'unionisme sempre carregui contra aquelles dates pel que es va fer. Al moment el senyor Santivila també ho ha fet, doncs, i no és unionista. Doncs m'he proposat de no parlar malament de ningú, si pot ser, com a mínim de ningú dels independentistes, i per tant no hi vull entrar amb el que ha dit el senyor Santivila. Miri, el 6 i 7 de setembre, si
es va fer el procediment que es va fer és perquè l'unionisme va negar que hi hagués un debat que l'independentisme estava disposat a fer tranquil·la, serenament, durant mesos, discutir en els diferents àmbits parlamentaris per veure si es podia acordar d'alguna manera fer un referèndum, perquè al final quan hi ha un empat tècnic, perquè vull discutir sobre si som un 48, som un 53, hi ha un empat tècnic. És evident que hi ha una part molt important de la població que volem la independència i una part molt important de la població que no la vol. I en democràcia aquestes coses només es poden resoldre d'una manera, que és votant. I s'acabarà resolent votant, no en tinc cap mena de dubte. Per arribar aquí, doncs, s'han de pactar les normes de joc. I això l'independentisme ho va intentar i l'unionisme ho va negar. Aquesta divisió a la que vostè ara feia referència permet intentar un cim, seguint el seu símil, un objectiu tan important com és la independència, amb el suport de només la meitat dels catalans? Perquè la divisió que deixa el 21 de desembre és un Parlament dividit. Miri, quan fem el segon atac al cim, que hi haurà segon atac al cim, no sé quan, però algun dia tornarem a intentar fer aquest cim, quan fas el segon atac al cim, com més amunt ha pujat els que han fet el primer atac, més informació tens per poder assolir el cim fins dalt. Amb garanties. Amb garanties. I, per tant, tot el lluny que es va poder anar a l'octubre crec que ens serà útil de cara a quan tornem a provar de fer el cim per saber exactament en què ens trobarem. Segurament que encara queda un tros que és inexplorat i que no sabem què passarà. Però déu-n'hi-do l'amunt que es va arribar i, per tant, déu-n'hi-do la visió que tenim de quins són els elements, de com va reaccionar la comunitat internacional, de com va reaccionar el propi Estat, de com va reaccionar aquest país, la dignitat amb què va reaccionar aquest país, com. Els crítics en tot això, jo els hi pregunto una cosa, si ens haguessin ensenyat les imatges de l'1 d'octubre a les 9 del matí i ens haguessin dit què passarà a les 11, honestament jo crec que tots haguessin dit no quedarà ningú a les escoles. I en canvi, el país va reaccionar amb una dignitat increïble. Per tant, sabem que tenim un país amb una capacitat de resistència molt gran, molt disposat. Sí, però permeti'm que torni el 21 de desembre. Tenim un país que després d'allò el 21 de desembre vota i dibuixa un Parlament dividit, clarament dividit, entre la població a favor de la independència i la que està en contra, o els partits que representen la independència i els que hi estan en contra. Sí, jo crec que aquí és cert, però jo crec, i per tant tenim molta feina, jo crec que és bo, no tant, torno a dir, per si som un 51 o som un 49, sinó perquè hem de sumar el màxim de gent en aquest projecte. Jo crec que hi ha molta gent que és sumable. Miri, en aquest barri d'aquí al costat, que es diu Les Planes, hi viu molta gent que ha votat Ciutadans. Hi ha gent que històricament havia votat el Partit dels Socialistes, per tant, hi ha gent que se sent d'esquerres, hi ha gent progressista. I vota Ciutadans perquè hi ha un moment en què se sent més defensada per aquest partit que pel Partit dels Socialistes, sent més defensada la seva espanyolitat. A aquesta gent els hem d'explicar que Ciutadans els està enganyant. Ciutadans és un partit que, per exemple, igual que el Partit Popular, ens expliquen que ells estan pel bilingüisme, però no els hem vist mai protestant perquè tots els prospectes de les empreses farmacèutiques estan en castellà, només en castellà, o perquè tots els catàlegs dels vehicles que es fabriquen a Catalunya estan només en castellà, o perquè al cinema només hi ha un 3% de quota de cinema en català, o perquè la judicatura és majoritàriament en castellà. Perquè, en el fons, no volen el bilingüisme, perquè si no dirien, home, volem que, ells diuen, que TV3 o que a l'educació hi hagi paritat català-castellà, però no diuen que hi sigui aquí, perquè en el fons és en els dos únics llocs on hi ha una posició de preponderància del català, que és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i l'Escola Catalana, volen que això no hi sigui perquè així desapareix el català. El que volen és liquidar cultural i lingüísticament la nació catalana. Però, a més, els hi expliquen a aquesta gent, els hi volen fer creure que ells són els representants dels homes i dones, els treballadors que van venir d'Andalusia a Extremadura fa 50, 60, 70 anys, quan en realitat són els representants dels cacics que van expulsar aquests treballadors d'Andalusia i Extremadura. I per tant, això els hi hem de poder explicar. El que passa és que
la majoria de ciutadans que viuen a les Planes no miren TV3, no ens estan sentint en aquests moments. I per tant hem d'anar a aquests barris, parlar amb aquesta gent, que afortunadament ja hi ha una part d'aquests ciutadans que se senten espanyols però que ja han fet el pas de dir jo em sento espanyol però veig que els meus fills tenen un futur més potent amb la República Catalana, els hem d'ajudar i junts hem de ser capaços de fer que aquests ciutadans reflexionin i com a mínim entenguin que per construir aquest país hem de respectar que només amb la democràcia, només a través de les urnes, podem decidir quin és el futur. Per tant, m'està dient que s'ha d'eixamplar la base. S'ha d'eixamplar la base, però no només s'ha d'eixamplar la base. S'ha d'eixamplar la base, sí. Però, miri, sovint veiem que encara avui, perquè hem de ser conscients que tot és molt complicat, hem de ser conscients que ens ha caigut la llau i que tenim els caps d'expedició a la UBI, a la UCI, ara es diu. I per tant no es poden parlar entre ells. Jo quan diuen com pot ser que l'independentisme no s'entengui, deixin que s'asseguin el senyor Jordi Cuixart, el senyor Jordi Sánchez, el senyor Oriol Junqueras i el senyor Jordi, el senyor Puigdemont, Carles Puigdemont, en una taula durant 5 hores i s'entendran, però no poden seure-hi. I per tant no s'entenen perquè no tenen la possibilitat de parlar entre ells. Si són capaços, si es poden crear els ponts perquè els diferents dirigents independentistes puguin parlar, jo estic segur que s'establiran les següents passes a realitzar. I jo soc optimista. Hem fet molt més del que ens havíem imaginat mai i si treballem respectant-nos, i aquí permeti'm perquè ho vaig pensar, dissabte passat els estava veient quan vostè entrevistava el senyor Tardà i vaig pensar, vostè ja em vieu fer l'oferta de venir avui, vaig pensar, sí, la setmana que ve hi ets, has de dir una cosa, no podem dir segons quines coses dels altres companys independentistes, podem dir que una persona que no estàs d'acord amb l'anàlisi, amb la decisió que pren una persona, segur que hi ha molta gent independentista que m'està sentint i no està d'acord amb el que dic, molt bé, està fantàstic que ho manifestin pel canal que creguin oportú, però dir-li amb el senyor Joan Tardà botifler. El senyor Joan Tardà, és a dir, la persona que diu això, s'ha de plantejar què he fet jo per la independència més que el Joan Tardà. I la resposta és no hi ha ningú que hagi fet més que el senyor Joan Tardà. El senyor Joan Tardà porta la vida, des dels anys 70, treballant per la independència de Catalunya, amb honestedat, amb rigor, amb serietat. I honestedat, no honestedat en el sentit de no posar-se un euro a la butxaca, sinó de dir sempre el que pensa. Per tant, la crítica fàcil al senyor Joan Tardà, o al senyor Carles Puigdemont, o al senyor Oriol Junqueras, la crítica a la visió política, tota, hem de discutir, no tinc jo la raó amb el que estic dient, segur que no, ni la té ningú altre, però, i la raó sorgirà del debat i de l'acord entre els que s'hagin de posar d'acord, però amb el respecte, ens hem de respectar entre nosaltres com a primer element. Però ara mateix no em negarà que precisament imatge d'unitat l'independentisme no està donant, des de fa mesos. Jo crec que una cosa és el soroll i l'altra és la situació real. Si nosaltres analitzem què estan dient els diferents actors independentistes, des del senyor Albert Botran o la senyora Mireia Boya de la CUP, fins al senyor Carles Puigdemont en el seu llibre, els dirigents d'Esquerra Republicana, en el fons tothom està anant a parar al mateix lloc. Què és? Això és una frase gairebé textual, diria, d'un article d'Albert Botran de la CUP. Només el món en reconeixerà la independència si tenim un referèndum reconegut internacionalment. Per tant, hem de tornar en el referèndum. Ja sé que costa de dir que la gent que es va trencar la cara l'1 d'octubre, i de què va servir? De molt va servir. Va servir de moltíssim l'1 d'octubre. No seríem on som, no hauríem aconseguit. Permeti'm una dada. Si sumem els 3 municipis amb més vot independentista a Catalunya, que són l'Esquirol, Santa Maria d'Oló i Sant Julià de Vilatorta, els vots que van treure les formacions independentistes el 2015 i el 2017, amb números absoluts no han pujat ni un. Per què? Perquè estem en un 90%, ja som, ja és una majoria aclaparadora. Però si sumem els 3 municipis més unionistes, que són la Llagosta, Badia del Vallès i Santa Coloma de Gramenet, ens trobarem que hem crescut un 20%. Per tant, hi ha espais on estem creixent, per tant, estem avançant molt. Però, i això és gràcies a l'1 d'octubre, gràcies a que va haver-hi una gent que va donar la cara, gràcies a que va haver-hi uns que ho van organitzar i uns altres que ho van resistir. I per tant estem creixent i podem continuar creixent i ens hem de posar d'acord per créixer, però estem molt a prop. L'acord estratègic, jo estic segur que estem molt a prop perquè
Una cosa és el soroll, torno a dir, perquè la pressió de les entrevistes al dia a dia, perquè al final hi ha unes eleccions municipals i és normal, els partits responen a unes lògiques determinades. Però jo crec que estem a prop de que les diferents organitzacions de l'independentisme es posin d'acord en que la reivindicació al món, és a dir, té el 80%, la reivindicació del referèndum té el 80% del suport a casa nostra, jo diria referèndum i drets civils, llibertats dels presos, el 80% a casa nostra i el 99% al món, el 99% potser és massa, però una gran majoria de la gent del món ens entendrà si el que diem és volem votar. Volem votar de forma pactada amb l'Estat espanyol, un referèndum que s'ha de dialogar amb Madrid i pactar amb Madrid, o volem votar amb un 1 d'octubre fase 2? Jo crec que hem de dir que volem votar. Això s'ha dit ja. Que volem votar i hem de recuperar la reivindicació del referèndum. Hem d'aconseguir el suport per fer aquest referèndum d'una immensa majoria de la població, això ho tenim, catalana, però hem de posar pressió a nivell internacional. Com? Jo crec que aquí és una de les mancances, i també s'ha dit, algunes persones ho han dit aquests dies, i no estic dient en absolut que el Raül Romeva no fes una feina fantàstica i que el seu equip no fes una feina fantàstica i que la gent del Diplocat no fes una feina fantàstica, però encara que, imaginem, Raül Romeva o l'actual conseller Maragall d'Exteriors parla amb un dirigent, amb un primer ministre de, és igual, de Dinamarca, de Finlàndia, d'on sigui, i el convenç. Però aquest primer ministre no farà una gestió, no farà una pressió al govern espanyol. Però, en canvi, si els ciutadans finesos, si els ciutadans danesos, alemanys, francesos, anglesos, que hi ha molta gent demòcrata, oberta, de mires, que si els hi expliquem, si interpel·lem a la societat europea i mundial i diem, ajudeu-nos, volem votar i fixeu-vos que la gent que ha organitzat perquè puguem votar és a la presó. Aquests espanyols no entenen, no són capaços de dialogar d'una forma raonable i fer el que va fer Escòcia. És que no demanem res d'estrany. Com es fa això? Com s'empatitza amb tots aquests pobles que està dient? Interlocutant, jo confio, és a dir, jo penso que hem fet les mobilitzacions més grans que es podien fer en el nostre país. No serem, en una mobilització a Catalunya no serem més de 2 milions, perquè és que ja som tots els que som, vull dir, som 2.300.000, i anem 2 milions a la manifestació, és que gairebé els que es queden és perquè estan treballant aquell dia, no poden... No farem una performance més impressionant que unir la Jonquera amb el Canà 400 quilòmetres. Aquí no podem fer una cosa més potent que això. Jo crec que l'independentisme que s'ha de plantejar, i sobretot després de la sentència, un cop Espanya condemni, un cop la monarquia borbònica, perquè això de parlar de l'estat espanyol, la monarquia borbònica restaurada l'any 78, que no va haver-hi una transició, sinó una restauració borbònica, la monarquia borbònica que governa Espanya des de l'any 78, ens hagi condemnat a la nostra gent per votar. Condemnarà la justícia espanyola, no? Els jutges. Sí, home, sí, ja ens entenem. Aquí ja ho hem vist. No, home, no. Ara vol que la convenci ara la independència de la justícia? No, a mi no. Home, clar, si quan tots els tribunals dels diferents estats europeus estan dient que aquests senyors no hi ha rebel·lió, quan els mateixos... En fi... D'acord, un cop arribi la sentència, què passarà? O què ha de passar? Jo crec que... Especialment quan arribi la sentència, ja a Espanya no ens queda gran cosa més a reclamar. Ja haurem esgotat gairebé totes les vies. I per tant jo crec que hem de mirar Europa. I jo crec que hem de ser capaços de mobilitzar-nos i mobilitzar-nos... Això que organitzi qui ho hagi d'organitzar, si és que algú creu que ho ha d'organitzar, però jo crec que hem de ser capaços de fer la mobilització més gran de la història de la humanitat. Hem de desbordar el món. El món ha de veure que el que passa aquí és una barbaritat, és una injustícia molt gran, i per tant hem de generar pressió. Si la diplomàcia hem de ser els ciutadans i desbordar les diplomàcies institucionals i fer que el món es posi al nostre costat, i amb això generant pressió com un element més, és a dir, per fer un nou embat, per fer un nou atac al cim, necessitem una sèrie de condicions. Ens van fallar una sèrie de coses. Hem de ser més aquí, hem de ser més aquí. Hem de fer créixer la base social, sí. Governant bé, fent les coses ben fetes, interpel·lant a la gent de les Planes de Sant Ildefons, de la gent, diguem-ne, de sentiment espanyol. Els hem d'interpel·lar i hem de convèncer-los. Hem de preparar algunes coses que no estaven prou ben preparades. I jo crec que ho ha acceptat la gent que ho va fer. Estructures. Sí, i aquí també potser deixem ja d'apretar a la gent que ho va fer. Que la gent que ho va fer,
diu, van cometre uns errors. Sí, tots els encerts, perquè els encerts també es van cometre ells, van cometre uns encerts i uns errors, i per aquests errors estan pagant presó i exili. Per tant, no hi posem més el dit a la nafra, tothom va fer el que va poder. Per tant, acabar de fer això i fer una mobilització que jo penso humilment que l'hem d'encarar cap a Europa. Per tant, està plantejant que algú organitzi una mobilització, una manifestació a Europa? Jo llenço humilment una idea. Una marxa? No ho sé, no sé, el que s'ha de fer no ho sé, perquè això ho ha de fer qui ho ha de fer. Qui ho ha de fer? Bueno, les organitzacions socials, els partits, no ho sé, jo em dedico a exportar productes a Amèrica Llatina. Com a empresari entendrà que no em dedico a organitzar marxes, per tant, no ho sé, que ho faci, que ho hagi de fer, i quan s'hi organitzen, doncs... Vostè creu que una marxa per Europa, entenc que seria això, o manifestacions a diferents capitals europees? No ho sé, la concreció no la tinc. Per mi la idea és molt clara, hem d'apuntar a Europa. Fer soroll a Europa. Però, com el sabem fer? Ben fet. Com ningú més al món és capaç de fer avui. Els catalans podem fer coses que ningú més al món és capaç de fer-les. I això és el que hem de fer. No ens hem de complicar a fer coses que no estem habituats a fer. Manifestacions. Creu que seria el que funcionaria? Bueno, per exemple. No ho sé si són manifestacions... No ho sé. Ni sóc la persona que hagi de concretar, en el cas que algú s'ho plantegi, com s'ha de fer. Però jo crec que el que sí que hem de fer és apuntar a Europa. Espanya, potser fins al judici, encara podem tirar algun cartutxo més, encara podem fer alguna manifestació, però al final, les mobilitzacions que fem, els que portem a llaç groc, els que anem a l'Ajuntament del nostre municipi a demanar la llibertat dels presos cada dijous a la tarda que podem, tot això és d'autoconsum. Ho hem de fer per ser conscients, per poder-nos mirar al mirall i dir, estem al seu costat, resistim, no els deixem sols, però a Espanya no li fa ni fred ni calor. La resiliència tan increïble, tanta gent que toca no sé quins instruments a la plaça de Vilafranca, tot això que té molt mèrit, a Espanya crec que és necessari de cara a nosaltres, però no de cara a l'Estat. La monarquia borbònica no tremola perquè portem llaços grocs o perquè fem manifestacions. Insisteixo que les hem de fer, perquè fem manifestacions davant dels ajuntaments un cop a la setmana. Hem de fer alguna cosa que els posi més nerviosos. Senyor Vendrell, obrim el torn de preguntes als periodistes. Comencem per la Neus. Sí, senyor Vendrell. Membres de l'anterior govern i també dirigents dels partits independentistes el senyalen a vostè com una de les persones influents en la passada legislatura a l'hora de prendre decisions estratègiques com la preparació de l'1 d'octubre o altres. Fins i tot alguns d'aquests membres de govern han reconegut que els inquietava perquè vostès podien estar al Palau de la Generalitat en reunions on el govern no hi era i que tenien més informació de la que segurament tenien alguns consellers, tenint en compte que ells s'hi jugaven molt, no? Com s'ha vist després. M'agradaria que, aprofitant que el tenim aquí, que és una entrevista, vull felicitar l'equip perquè era una entrevista molt buscada per tots els mitjans, que els contestés. Vostè va prendre decisions que han tingut conseqüències personals per gent del govern? No, en absolut. Jo no he pres mai cap decisió. Jo tinc molt bona relació i molta amistat, això sí que no me n'amago i me'n sento orgullós de tenir amistat amb persones de diferents formacions polítiques i diferents organitzacions. Jo soc, com vostè sap, militant d'Esquerra Republicana i soc soci de l'ANC, però jo, per tant, he parlat amb molta gent i els he dit el meu parer, però les decisions les ha pres qui les hi tocava prendre-les i jo crec que majoritàriament molt ben preses i, per tant, jo crec que hem d'estar molt orgullosos dels dirigents, insisteixo, no només dels dirigents de primera línia. Pensem que tenim, per exemple, la gent de la sindicatura electoral que està sub judice en aquests moments. Hi ha hagut molta gent que ha arriscat molt en aquest país i hem d'estar molt orgullosos de tot el que han fet. Jo, diguem-ne, sóc amic de molts d'aquests independentistes perquè fa molts anys que milito a l'independentisme i, per tant, he parlat, sí, amb molta gent i continuo parlant amb molta gent i dono opinions, com acabo de donar ara una opinió de com crec que hem de continuar. Però vaja, en el cas que es fes alguna mobilització a Europa, jo no hauria pres la decisió, jo hauria fet un suggeriment. Jonathan. Yo quería preguntarle, porque claro, hoy es el aniversario de la declaración de la República y hace un año las calles estaban en efervescencia y hoy se ha despachado con un discreto acto institucional, por decirlo de alguna manera. Hace un año se decía que
gracias a la confrontación con el Estado se estaba consiguiendo que gente que nunca había sido independentista engrosara las filas del movimiento republicano. Que haber desnudado la represión del Estado había sido el gran potencial del republicanismo. Ahora, sin embargo, se dice que hay que ensanchar la base precisamente haciendo lo contrario, es decir, no confrontando con el Estado, sino haciendo pedagogía. ¿Cómo se explica esa, no sé, esa dicotomía, ese cambio de timón? Porque también hace un año era precisamente cuando los ojos de Europa y del mundo estaban volcados sobre el proceso catalán y estaban escandalizados con la represión española, y sin embargo ahora eso de alguna manera se ha disuelto. Jo no dic en cap moment que no haguem de fer una confrontació amb l'Estat. L'únic que dic és que la propera hem de preparar-nos més bé. És a dir, vam fer un atac al cim, no vam fer cim perquè van fallar algunes coses, perquè, torno a dir, quan ataques per primera vegada un cim no saps amb què et trobaràs. Vull dir que em dol també quan algú diu que es va enganyar, és a dir, els dirigents, estic convençuts que el que deien s'ho creien. Quan tu dius una cosa, un engany és quan tu ets conscient que allò que dius no passarà, però quan tu penses que passarà no estàs enganyat, et pots equivocar. Però crec que ningú va enganyar, crec que tenien una previsió de com seria l'atac al cim i va ser diferent. Està clar que no vam fer cim, per tant, ens hem de preparar per tornar a atacar al cim. Ara ens hem de preparar si pot ser per guanyar aquesta vegada. I per tant, hem d'acumular forces, hem de resoldre el que he dit, no vull reiterar-me. Hi ha per mi tres elements clars, que és acumular forces internament, preparar alguns elements que no estaven preparats en aquell moment i ser capaços d'aconseguir més suport internacional. Quan tinguem tot això, haurem de tornar a enfrontar-nos amb l'Estat, democràtica i pacíficament, com sabem fer les coses els catalans, però hem de tornar a enfrontar-nos amb l'Estat per intentar aconseguir la victòria. I els independentistes jo crec que no ens ho podem plantejar d'altra manera. El que crec és que no ens podem precipitar. Fer un atac al cim ara, quan encara tenim els caps d'expedició ferits greus, quan encara no hem sigut capaços d'acabar de posar-nos d'acord en quin és el camí per pujar al cim, crec que el primer que hem de fer és posar-nos d'acord com hem de pujar al cim i tornar a preparar el nou atac. ¿No tiene miedo de que se desmovilice la calle? No, aquest país ha demostrat, amb el que ha demostrat aquest país, no. Jo entrava amb la meva família amb el tram baix l'11 de setembre per la Diagonal a mig matí i estava l'avinguda plena de gent que anava a la manifestació i deia, com algú es pensa que això s'ha acabat o es pot acabar? No, la gent que vam aguantar les garrotades de la policia espanyola només acceptarem una solució que és poder votar democràticament el futur del nostre país. No acceptarem cap altra solució que no sigui aquesta. Senyor Vendrell, la República es va declarar el dia 27. Si això s'hagués fet abans, en la primera setmana o els primers dies posteriors de l'1 d'octubre, hauria canviat el resultat? Hauria canviat alguna cosa? Jo no soc pitonís, no ho sé. Va ser un error esperar tant? Jo crec, el mateix president Puigdemont va dir que es havia equivocat el dia 10 no tirant endavant la proclamació de la República. Jo crec que sí, jo crec que teníem més força el 2, el 3, el 4, el 5 que el 27, però es va fer el que es va poder i el que tothom va pensar honestament que era millor de fer i per tant jo no seré jo qui faci cap retret. Ara, opinió, sí, jo crec que probablement haguéssim tingut més força i potser haguéssim pujat una mica més amunt. No sé si hem fet cim, però hauríem pujat una mica més amunt. Més força perquè hi havia més gent al carrer, la gent estava més mobilitzada. Sí, estava més mobilitzada, la gent estava més il·lusionada. Durant l'octubre hi ha molta tensió, hi ha molts nervis, hi ha una situació que ens afebleix, evidentment. Mariano. Sí, buenas noches, señor Vendrell. Usted ha hecho, bueno, como otros dirigentes independentistas, recuerdo en este mismo programa, hace unos meses, en esa silla, el presidente Mas, una reflexión autocrítica sobre el pasado, y el presidente Mas en concreto decía, en el futuro tendremos que buscar mayorías más reforzadas y apoyos en la Unión Europea. Usted ha hecho alguna referencia a eso. A mí me gustaría, si pudiera, que concretase, y hablando de la eventualidad de un referéndum, todo el mundo entiende que la independencia de una parte de un país debe hacerse por una mayoría reforzada o cualificada, igual que la reforma del Estatuto de Autonomía pues también la requiere. ¿Cuál sería esa mayoría reforzada? ¿60%, 70%, no sé, lo que usted me diga? Y en caso de perder ese referéndum, ¿game over o habría una posibilidad? ¿Usted reclamaría en otro referéndum? A ver. Per una banda,
per mi la majoria és el 50% més un dels vots, perquè si no, clar, sempre guanyen els que... No, diguem... mayoría no qualificada, por lo tanto, ¿no? No. Distinta a la que s'exige per a un estatut d'autonomia o... Igual que l'ex que es va... o per a determinades lleis en un Parlament. Igual que l'ex que es va exigir el referèndum de Montenegro avalat per la Unió Europea. Per tant, com s'ha fet en altres llocs. Però jo sí que crec que necessitem més gent, perquè si ens enfrontéssim amb un estat democràtic, amb un 50% més un dels vots en tindríem prou. Perdó, un matí, 50 més un i algun percentatge de participació? En el cas de Montenegro es va establir un 55% de participació. Em semblaria bé, com si establissin el 60%. Però en qualsevol cas, crec que amb la participació que s'establís, amb el 50% més un dels vots, perquè si no, clar, els que perden guanyen. I això no ho acabo d'entendre. Llavors, jo crec que sí que necessitem més gent, justament perquè la força... quan parlem de que no teníem preparades les estructures d'estat, aquí hi ha una estructura d'estat que és clau, que és la violència, i el monopoli de la violència està a l'altra banda, perquè nosaltres, a més de no tenir la força per enfrontar-nos-hi, l'independentisme ha decidit des del minut zero no emprar aquesta via. Per tant, en el moment en què tu, els que tens davant empren la violència, tu necessites molta més força, i molta més força doncs, vol dir això, molts suports internacionals. Si l'1 d'octubre suposem que haguéssim aconseguit més participació, tal com estàvem, tampoc no ens haguéssim sortit, o més vots, tampoc no ens haguéssim sortit. Ara, si l'endemà de l'1 d'octubre haguéssim començat a aparèixer estats al món dient aquests senyors han fet un referèndum, han guanyat i per tant se'ls ha de reconèixer, la cosa hauria canviat. Per tant, hem d'aconseguir altres coses, no només ser més, sinó altres coses. I vostè em deia, si perdem, què fem? Si perdem, fem el que hem fet tota la vida. Nosaltres portem, els independentistes, jo tinc 52 anys, porto, des que tinc ús de raó, perdent. He perdut sempre. I què he fet? Continuar treballant. Si els socialistes perden les eleccions, renuncien al socialisme. No? Si els socialistes perden les eleccions, continuen treballant per convèncer més gent, per un dia guanyar i poder implementar les seves propostes socialistes. Doncs si els independentistes perdem, continuem treballant per un dia poder implementar la nostra proposta. Sara. Sí, senyor Vendrell. El 27 d'octubre de l'any passat, l'independentisme civil esperava que es produís una proclamació d'una república efectiva. Tanmateix, es va produir una dissociació entre el que la gent esperava al carrer i el que va passar al Parlament, que va ser una proposta de resolució conscients de que no tindria efectes jurídics. Un any després, m'ha semblat que feia una lectura molt, molt optimista, i no seré jo qui deixi de receptar l'optimisme, però sí que és veritat que ens trobem amb molta, molta polifonia en l'independentisme institucional, fins al punt que en aquests moments, crec jo, que és realista afirmar que no hi ha una estratègia unitària. Creu vostè que el govern en aquests moments està prou fort per fer allò que vostè diu, que és eixamplar aquesta majoria? L'altre dia un veí molt savi de Sant Vicenç dels Horts em deia, per vèncer el setè de cavalleria s'han de plegar molts indis. En aquestes condicions, amb una debilitat tan explícita d'aquest govern, es pot sumar més gent? I després, quan es parla de sumar més gent, estem parlant, i ho dic perquè hi ha certs tabús que a l'independentisme encara li costa trencar, d'entesa amb els comuns, entesa fins i tot amb el PSC? A veure, en primer lloc, jo em costa acceptar la màxima de que hi hagi tanta desunió i de que el govern estigui tan feble. El govern està governant i està gestionant. I és cert que falta, diguem-ne, afinar la coordinació amb una qüestió que és la que estem parlant avui, que és el tema de la independència, ja en parlem, però el govern està gestionant cada dia i prenent decisions cada dia. Hi ha milers de treballadors al govern de la Generalitat que reben ordres de directors generals, de secretaris generals, de consellers, i per tant s'estan prenent decisions permanentment i s'està fent una bona feina al govern, segur que millorable com tots els governs que hem tingut, però es va avançant. Segon lloc, hem de ser conscients de la dificultat, abans ho apuntàvem una mica, de la dificultat de coordinar l'independentisme. L'independentisme ve d'aquesta allau on ha quedat tocat i, per tant, reprendre la coordinació no està sent senzill. I això ho estem veient i això és innegable. Ara, que estiguem tan lluny d'un acord estratègic, abans li deia, llegint, escoltant entrevistes de dirigents independentistes des de la CUP fins a Junts per Catalunya, passant per totes les formacions,
tothom està apuntant a una estratègia molt clara, que és que hem d'aconseguir un referèndum acordat internacionalment amb suport internacional. Si pot ser pactat amb l'Estat, i si l'Estat no està disposat a pactar-ho, quan tinguem prou força, doncs haurem de tornar-hi. Per tant, jo crec que sí que hi ha, comença a haver-hi una línia d'acord entre les diferents formacions independentistes. El que passa és que, evidentment, els titulars sempre acaben sent el soroll de discrepància perquè és més fàcil jugar amb això. Però jo crec que s'avança cap a un acord estratègic i estic convençut de que no trigarem en tenir alegries i amb els independentistes i en veure que els nostres dirigents es posen d'acord, es posen a treballar i apunten cap a un acord estratègic clau per tirar endavant. I l'última cosa... El PSC i Comuns, si s'obren a buscar el suport de PSC. No, és evident que... Per aprovar els pressupostos, per exemple, o per impulsar altres mesures, perquè en aquests moments Junts per Catalunya i Esquerra no tenen la majoria assegurada dins del Parlament. Que passa que vostè em parla de tàctica, que és important, eh? Vostè em parla de tàctica i jo li parlo d'estratègia. O sigui, jo crec que l'estratègia és el que ha de guiar tot plegat. Llavors, un cop hi hagi un acord estratègic, aleshores s'ha d'analitzar què és imprescindible. És imprescindible aprovar els pressupostos de la Generalitat per tirar endavant l'estratègia que es vol seguir? Probablement sí. Bé, doncs s'haurà de veure com es fa. És imprescindible guanyar unes eleccions determinades? Doncs s'ha de veure què és millor. I això li he dit a algun dirigent que m'ha dit és que l'important és que ens posem d'acord per anar junts a les eleccions. Tornant al símil alpinístic. Si ens posem d'acord per anar en la mateixa cordada, però quan comencem a caminar un vol pujar per la cara nord i l'altre vol pujar per l'aresta sud, no anirem amunt. Per tant, primer hem de decidir per on pugem. I quan decidim per on pugem, veurem si la millor manera de pujar al cim és anar junts amb una cordada o no. Jo no hi entro. Això és un tema que els partits han de ser capaços, en base a aquest acord estratègic, de decidir quina és la millor tàctica per fer cim. Però per mi l'important és que estem a prop, n'estic convençut, d'un acord estratègic, que les bases que tenim són sòlides, en el sentit que tenim un país amb molta il·lusió, amb molta trempera, molt disposada a tirar endavant, i que en el moment en què hi hagi llum per part dels dirigents de cap on va l'estratègia, la gent ens mobilitzarem, ens posarem a les ordres, tirarem endavant i s'acabaran moltes de les tensions que hem vist i tornarem a reprendre el camí per en el temps que sigui necessari. I en això, permeti'm una reflexió, jo entenc que la gent està neguitosa. Els meus pares, que tenen 70 i tants anys, tenien la il·lusió que veurien la independència molt aviat. I quan les coses van anar com van anar, van quedar tocats perquè es plantegen i serem a temps. Jo ho entenc. Però al final les coses es poden fer com es poden fer. Jo espero que sí. Espero que ells ho vegin i que ho veiem molta gent. Però això és l'única via, és posar-nos d'acord estratègicament i tirar endavant. Senyor Vendrell, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit. Un plaer. A Preguntes Freqüents. Molta sort. Gràcies. Gràcies. Gràcies.